comencem el DAC Extra avui, última discoteca de l'any 2009. Ens trobem a la Sala Royal, avui dijous universitari. Comencem, benvingudes, benvinguts, fins ara. Va, seguim aquí a la Sala Royal, veiem gent que està bastant apalancada i això no pot ser, doncs escolta'm. Què tal, com esteu? Molt bona nit. Hola. Molt apalancades us veig, Molt apalancada, sí. No, ja esteu cansades de ballar o com va això? No, però hem de fer un descans, per seguir. Fa molt que esteu per aquí? Sí. Bueno, avui, Sí, avui. mitja horeta o així. Home, també podria ser que ja fes una setmana que estiguéssim aquí assentats, també podria ser. Escoltem, a vosaltres estudieu? Sí. Tu has hagut de pensar, allò... Sí. Estudiem. Què estudieu? Jo segon de batxillerat. I tu? Molt bé. Escolteu-me, festa universitària, per tant vosaltres no podeu entrar si és festa universitària. No podríem. Doncs què hi feu aquí? Passant-ho bé. Us heu colat. Són unes xungues radicals. Escolteu-me, va, un missatge per tota la gent que ens està veient ara mateix. Que heu de venir aquí, que està molt bé. Que original que és, Molt bé. I tu? També igualment, que per encara que se vagi al batxillerat, aquí no passa teta. Escolteu-me, demà anireu a classe vosaltres dos o no? Sí. Sí, jo em sembla que no. Sí, ho intentarem. Si no ens aixequem, no, però ho intentarem. No, clar, quin remei, no t'aixeques, no hi aniràs pas. Anem trobant més gent, a veure qui trobem. Hola, què tal? Hola. Et veig molt en plan allò bé, no? Arribar, Acabo d'arribar. Acabes d'arribar. Sí. Escolta, vas molt vermella, Vens allí. Tu et faran aquella broma de ets la regla o què? La de rojo que te lo cojo. Ja, i què vas a coger? Un xico, tens nòvio? Ah. No, home, no ho diguis això, diguis un nòvio, va, un nòvio. Tens nòvio tu? No. Molt bé. No uso de eso. Molt bé, no fa servir, vale, molt bé. Jo tampoc. Buscarem un, tu mateix, vine cap aquí. Com la veus tu com a nòvia? Massa bé per mi. Una mica així com pijeta, Una mica pijeta, Una mica... Narinant. Molt bé, no, que diguem, no t'ho diguem pas a tu. Quatre cosetes. Sí. Va. Escolta'm, molta festa avui ens espera aquí, Home, i tant, com cada dijous universitari. Vens cada dijous tu? Cada dijous no ho sé, però quasi sí. No ho saps sí o no, no és pas molt difícil. Bueno, més aviat sí. Vale, molt bé. Escolta'm, estudies, treballes... Sí, estudio. Què estudies? Estudio cafè aquí a Girona. Què és cafè? Vindria a ser INEF. Els gafes? Ai, no. Aquest és el nom. Fer cafè. Es diu cafè ara INEF antigament i tal. Bé. I què, va bé o què? De moment sí, crec que sí. Aviam al final de curs, ja t'ho diré. Molt bé, si ens trobes... Molt bé. Escolta'm, demà hi anirem a classe o no? Demà, i tant que sí, a les 10 allà a classe com tothom. Home. Bueno, això com tothom és molt relatiu, perquè... Jo sí que aniré. Jo sí que aniré a classe, home, i tant. Sí. Molt bé, escolta'm, que vagi molt bé aquesta nit. Agafes cotxe, condueixes... Condueixo el meu amic, que ja Molt bé. O sigui que... Així ja podràs veure una micota, Home, i tant. Que vagi molt bé aquesta nit, moltes gràcies. I nosaltres continuem aquí a la Sala Royal fins ara mateix. Aquest noi d'aquí, a part de DJ, és periodista. I ara ho comprovarem. Xema, sisplau. Vostè mateix. Molt bé, bona nit a tothom. Tenim aquí un senyor que, a part de periodista, també és gogó. Arnau, d'on te ve aquesta afició de ballar al pòdium? Home, la veritat és que a mi el podi m'encanta, no? A més, quan hi ha DJs impressionants que punxen música boníssima, doncs és espectacular. Vale, però una cosa és ballar una cançó i una altra és ballar tota la nit com t'agrada estar al pòdium. No vol dir que només és el DJ, sinó també t'agrada. Home, la veritat és que sí, però al final cansa, Vull dir, quan portes aquí una horeta, mitja horeta o més, cansa una mica, però la veritat és que està molt bé, No, a part penso una cosa, que la calor sempre està amunt. És a dir, que al pòdium fa molta El que calor. passa que normalment el que és més divertit és ballar amb focus i amb llums i sobretot que no n'hi hagi gaires. El problema és quan el DJ t'encén els llums del podi. Sí, el cabron del DJ, no? Seria amb el meu cas jo mateix, no? Sí. Per exemple. Però a més, moltes vegades també puja alguna nena. Home, de fet, vaig conèixer a una noia, la Rubi. Què tal, Rubi, com estàs? Des d'aquí la saludem de l'Escala. Que, doncs, la veritat és que fas moltes amistats, no?, quan puges als podis.
Home, ja ho diuen, el roce hace el cariño. Sí. Escolta'm, i tu què? Com has lligat o què per allà a la cabina? No, jo treballo, tu ho saps, que quan es treballa, eh? La veritat és que sí, eh? I mira, Escolta'm, abans no sé què em comentaves d'aquell noi d'allà, què té d'especial? aquest noi... Vine. Vine, anem. Vine. Hola, bona nit. Aquest senyor és el seu aniversari, és en Santi. Santi, ¿cómo va tu cumpleaños? Muy bien, va molt bé. Muy bien, ¿en qué sentido va bé? En tots els sentits. A veure, especifica, Santi. Alcohol, sexo, res més. Ja està? Oh, y ahora mira, ahora farem una mica internacional. Pero a ver, ¿de qué quiere convencer a la gente? Yo de nada. ¿Cómo de nada? No, yo de nada, solo ¿Estás estamos... queriendo acá convencer a la gente de qué? ¿De qué? Claro, de que se lo pasan bien. Ah, bueno, de eso sí. ¿Se lo pasas bien o no? Yo sí, yo de puta madre. Yo re bien. A ver, sí. Claro, ¿yo cómo quiere que me lo pase? Yo me lo Ah. paso bien, mira. El torno el micròfon, el torno el poder. Molt bé. Ja ho sabeu, Xema Blanco a ballar amb la seva música, ja ho sabeu, eh? Escolta'm, Xema, moltes gràcies per tot. No, tu, cony. Són 50 euros. Te'ls donaré demà mateix. Merci. Nosaltres continuem fins ara.